Activitat 4. Has fet una pluja de desitjos, li has posat temps i n'has seleccionat 4 per enguany, per aquest any. Aquests 4 objectius són els teus principals objectius d'aquest any i aquests 4 objectius els llegeixes cada matí per anar entrenant la teva ment a enfocar-se en allò que és important per tu. L'activitat 4 consisteix en escriure 30 raons per les quals et mereixes complir aquests objectius. És a dir, la nostra ment tendeix a funcionar d'una manera automàtica. Llavors, si fins ara no els has aconseguit, és probable que encara que te'ls marquis, te'ls fixis i t'hi enfoquis, tingui tendència a actuar com fins ara. I si actua fins ara, difícilment podràs assolir-los. Recorda que estem programats, no destinats. Per tant, si estem programats, podem reprogramar-nos. I aquest exercici serveix per donar instruccions a la nostra ment perquè accepti aquesta reprogramació. Imagina una escena, m'entendràs perfectament. Estàs al supermercat. Vols comprar 2 articles, els portes a la mà i estàs ja a la caixa, és a dir, t'estan a punt de cobrar. Et toca a tu. I a darrere teu ve un senyor, un noi, amb un carro ple amb 40 coses que cauen i tot de la seva cistella perquè no hi caben. I et diu, que em deixes passar? Evidentment, segurament, la resposta serà no, jo faig més ràpid, pago aquests 2 productes, els passo per caixa i me'n vaig, i llavors fas tu que hi estaràs molta més estona. Sí, seria molt lògic que donéssim aquesta resposta. Sí, la gran majoria de persones segurament donaríem aquesta resposta. Ara bé, imagina que aquest senyor que ve amb el carro ple de coses darrere teu et diu, que em deixes passar, sisplau, que m'acaben de trucar que la meva dona està a l'hospital a punt de parir i tinc moltíssima pressa, sisplau, que és un moment especial per a la meva vida. El deixes passar? Probablement sí. Què li ha faltat al teu cervell per donar una resposta diferent? Li ha faltat una raó convincent. Llavors, si tu et dones raons convincents a tu mateix, a tu mateixa, si et dius per quins motius et mereixes assolir els teus objectius, és factible que la teva ment accepti de millor grat aquests nous propòsits, aquests nous desitjos i faci el que depengui d'ella perquè els assoleixis. Llavors, escriu 30 raons, sé que a vegades costa arribar a les 30, em trobo moltes persones que els hi costa, exprimeix-te, arriba a les 30 perquè és algo que és important per transformar la teva manera de funcionar automàtica de la teva ment. I si li donem raons suficientment motivants, suficientment importants per convèncer-la, estem posant la nostra ment inconscient al nostre favor. Llavors escriu aquestes 30 raons i si t'inspires escriure 30 per cada un dels objectius. Sí? Fes-ho, és una manera de reprogramar-nos, una manera de facilitar que les diferents parts de la nostra ment totes treballin en la mateixa direcció i si la teva ment funciona diferent, tu converteixes en una persona diferent i si converteixes en una persona diferent assoleixes noves fites, nous reptes a la teva vida. Per tant, per assolir aquests 4 objectius tan importants per tu que marquen el teu camí en aquest any, convenç a la teva ment inconscient. Dóna-li 30 raons per les quals et mereixes assolir aquests objectius.